que hem titulat Raons o un sí raonat, en el que encara estem buscant raons per votar el pròxim dia 1, votar en aquest referèndum al qual el govern de Catalunya ens ha convocat. Bé, tenim una taula, aquest acte està organitzat per Moviment d'Esquerres. Moviment d'Esquerres és un partit que va néixer de militants, per una banda, del PSC ja fa una colla d'anys, i que ha anat evolucionant fins a arribar, doncs, a participar en coalicions bàsicament amb Esquerra Republicana, els ajuntaments, també el Parlament Europeu i també amb Junts pel Sí. Bé, mireu, tenim una taula de luxe, tenim l'Alfons Palacios, tenim l'Ernest Maragall, tenim a la consellera Meritxell Serret, tenim el Jordi Cendra i tenim a la Montse Palau, que ells ens aniran desgranant raons pels quals encara el dia 1 hem de convèncer-nos, hem de tindre clar per solucionar aquesta situació del referèndum i aquesta situació a Catalunya. Mireu, jo us presentaré Alfons Palacios. Alfons Palacios és nascut a Sevilla, però viu a Catalunya des dels 9 anys, concretament a Mataró, i va viure també 15 anys a Arenys de Mar. És enginyer informàtic i actualment és professor del grau d'informàtica i gestió de l'Escola Superior Politècnica del Tecnocampus de Mataró. Actualment és el president del Moviment d'Esquerres i justament l'assemblea que el va escollir va aprovar que el Moviment d'Esquerres era un partit socialista, sobiranista, català, que aposta pel dret a l'autodeterminació a partir d'un referèndum final que pugui ratificar la voluntat dels catalans i esdevenir una república independent. Alfons avui està aquí per presentar-nos sintèticament, no s'allargarà, m'ho ha assegurat, la campanya de Socialistes pel Sí. Hola, bona tarda, encantat d'estar aquí a Tarragona amb tots vostès, amb tots vosaltres. Una de les coses que tenia molt clares és que en aquesta campanya havien de deixar clar que no tots els socialistes són socialistes que estan en contra del procés. De que hi ha molts socialistes, Moviment d'Esquerres i altres companys, que estan absolutament darrere del dret a decidir. De fet, el dret a decidir és una característica del PSC des del principi, des que es va fundar el 78. No sé com és que alguns companys han abandonat aquesta línia, que estem absolutament compromesos amb el dret a decidir, absolutament compromesos amb el referèndum, absolutament compromesos amb el sí, l'1 d'octubre. I que havia de sortir perquè el concepte socialista no s'associés només a una forma de veure les coses. Que també hi ha ben socialistes, molts socialistes, que estem a Junts pel Sí, tenim una diputada amada cada setmana a Junts pel Sí, lluitant amb tots els altres, amb moltes altres companys en aquest viatge, per aconseguir l'1 d'octubre un dia històric, un sí rotund. Hem fet aquesta campanya per tota Catalunya, són actes de Solidaritat pel Sí, per crear aquest debat sobre les raons, una mica el que parlarem avui, les raons del sí. La campanya nostra té dos eixos principals. Tenim un primer repte, que és fer que la gent vagi a votar, sobretot perquè continuem tenint molta entrada en moltes zones del que això que diem la Catalunya frontera, gent que potser no és d'origen català, però que està compromesa amb el seu país, acabar-la de convèncer que vagi a votar, i si pot ser que vagi a votar que sí, però sobretot que vagi a votar. Aquest primer idea, gent com jo, gent nascut a Sevilla, muy orgulloso de haber nacido andaluz, me siento, no renunciaré, pero que en un momento de su vida decide que soy catalán, que es una cosa que quizás muchos de ustedes no lo han tenido que hacer porque han nacido siendo catalanes. Hay otros que lo hemos decidido después. Yo soy parte de este pueblo y como parte de ese pueblo me comprometo con este pueblo. Y por eso es... Doncs,
Doncs el primer repte és treballar perquè la gent d'aquests barris de la Barcelona metropolitana doncs vagi el màxim de gent a votar. Primer compromís de campanya nostra, de socialistes per si, socialistes que decidim. I el segon compromís, evidentment, de fer que s'ompli de vots del sí. I en aquesta idea, doncs, associar també el nom socialista, aquest socialisme que segur que farà falta en la nova república. La nova república necessitarà un socialista compromès amb el país, que la marca socialista, que el nom socialista, que el sentiment socialista també hi sigui, també hi és en el sí. Doncs aquests són els dos eixos principals i també doncs, els eixos que són part de la nostra identitat. Decidim Europa, nosaltres som un partit profundament europeista, veiem la Constitució de la República com una oportunitat per repensar Europa des de països com Catalunya, des de xarxa de ciutats, com deia el president de Maragall. Té un compromès amb el municipalisme, construir el país i la república des dels pobles, compromesos a que Catalunya necessita una dignitat democràtica, el que s'està passant, que alguna vegada diem el dret a decidir, però és que no tenim ni el dret a ser escoltats, ni el dret a ser escoltats. I, per descomptat, construir una república sigui una república social, progressista, de la que ens sentim tots molt orgullosos. Això que comentava el president Maragall, el patriotisme ciutadà. Estem en un país del que ens sentim orgullosos. Doncs moltes gràcies per estar aquí i a la vostra disposició. Bé, continuarem ara amb una tarragonina, doctora en filologia catalana, professora titular de la Universitat Rovira i Virgili i de l'Institut Interuniversitari d'Estudis de Dones i Gènere. Montse Palau va ser número 2, o és la número 2, de fet, de la llista de Tarragona de Junts pel Sí en les eleccions al Parlament de Catalunya el 2015. És, doncs, la nostra diputada al Parlament i ens parlarà de la igualtat de gènere de la nova república o del que vulguis, Montse. Gràcies. Gràcies. Gràcies, sí, gràcies Jordi, parlaré una mica de gènere, però també una mica del que vulgui. Moltes gràcies, bona nit, moltes gràcies per ser aquí i moltes gràcies a la gent de Més Socialistes pel Sí per haver-nos convidat a participar en aquesta taula rodona o en aquesta reunió. I m'ha agradat molt el que has dit al fons, a més guanyem Palacios, ens falta un Jauregui aquí per acabar de fer una hegemonia de cognoms. Pel que has dit en el sentit de reivindicar el llegat, el treball socialista, per una senzilla raó, no sé si recordeu el dijous passat, que em sembla que la majoria de vosaltres que éreu a la TAP, a la Tàrraco Arena, la Magda Casamitjana, la nostra companya infatigable i incansable de grup, va sortir amb un clavell i anant dient ara quan us digui una sèrie de coses, vosaltres aneu dient sí. Però va, i la primera que diu, aquí estem, aquí som els socialistes pel sí, i va haver un silenci. La gent no va dir sí. I la gent va dir, socialistes? És a dir, estem en un temps que ens estan robant la llibertat d'expressió, la llibertat de reunió, els drets bàsics i les llibertats bàsiques, en què fins i tot també alguns furten noms i ideologies. I justament aquí som un moviment molt transversal, com ho és el nostre grup, el Parlament Junts pel Sí, en què hi caben moltes ideologies i molts partits, com és el cas també d'aquests socialistes pel sí, aquests socialistes que són fidels als principis de la seva ideologia i als principis del dret de l'autodeterminació. Per tant, doncs, gràcies i endavant per aquesta república que hem de fer ben transversal i després el procés constituent doncs, ja anirem cadascú aportant el nostre gra d'arena. Som aquí perquè tenim una cita el dia 1 d'octubre. El dia d'octubre hem d'anar a votar. A més, el dia 1 d'octubre, els que estem en aquesta taula, estem convençuts i convençudes que hem d'anar a votar sí, per múltiples i nombroses raons. I anirem a votar sí, malgrat
els impediments que cada dia pinten bastos, cada dia en pintaran més, per terra, mar i aire, que ens ho volen impedir. Però com deia, crec que era el conseller Turull aquest matí a la roda de premsa del govern, a cada problema hi ha una solució, a cada impediment hi haurà una solució. No anem amb el lliri a la mà, anem amb el clavell. Una cosa no és una altra, el clavell de la revolució i el clavell d'aconseguir el nostre objectiu. Hem dit que dues coses, simplement, no us vull parlar tampoc per no allargar-nos, que són dos temes, a banda del tema de gènere que ja acabarem. Entre moltes i moltíssimes raons per votar sí, hem de votar per memòria. Hem de votar per memòria i dignitat. Hem de votar per fer net d'una vegada del règim del 78, que és un règim franquista, que és un règim feixista. I d'aquesta manera també podrem reparar la memòria de les nostres víctimes i de la gent, tota la gent represaliada. Fa pocs dies sortia als mitjans i ella mateixa ho anunciava a les xarxes i se'n vantava. La diputada del Congreso, Meritxell Batet, explicava que el Congreso havia aprovat una llei en què declarava nul i il·legal el judici al president Companys. Mentida, mentida podrida, que diríem. Mentida perquè simplement va ser una declaració. No es va anul·lar de cap manera aquest judici. I d'aquesta manera van posar en pedaços pegats foradats amb una llei de memòria històrica del 2006 del govern Zapatero que no s'ha desplegat, que no s'ha implementat i que a més tampoc no hi ha ganes d'implementar-les. Al contrari del Parlament de Catalunya. Al Parlament de Catalunya vam aprovar la llei que declarava nuls i il·legals el Consell del president Companys i 70.000 només 70.000 gairebé, més consells de tot tipus, sumaríssims, no sumaríssims, del franquisme. Sí, ho van fer apel·lant a les lleis catalanes de la República i de l'Estatut del 32. Ho van fer travant-ho molt bé de llei i es va aprovar per unanimitat perquè si no qui s'abstingués, el partit que s'abstingués, i fins a l'últim moment tant Ciudadanos com el PP van estar jugant intentant imposar unes altres coses, tant qui s'hagués abstingut o hagués votat que no, és que en aquest cas hagués retratat com un veritable, encara que es posin la careta, com un veritable franquista, com un veritable feixista. Per tant, una de les raons per anar a votar i votar sí a l'1 d'octubre, si ho vam fer amb els consells sumaríssims, ho podem fer amb tota la gent exiliada, la gent dels camps de concentració, la gent depurada, la gent que va passar pel TOP, el Tribunal d'Orden Público, la gent que va passar per el Tribunal contra la maçoneria i el comunisme, la gent de la Ley de Vagos y Maleantes, anem sumant i no acabaríem. Una de les raons, per tant, és per la nostra pròpia memòria i per tant és evidentment la dignitat, la reparació i la podrem fer en aquesta república catalana que volem fer net amb el règim del 78, fer net també amb el franquisme. I segona raó, segona i última raó per part meva, tot que n'hi haurien moltes més. Xiques, xiquetes, dones, ens toca, ara és l'hora, ho hem de tenir clar, diuen que les dones que si no anirem a votar o que votaran que no, és una part dubtosa. Doncs hem d'anar a votar i ho hem de fer per naltros. Evidentment, és una lluita unitària, homes i dones, però ja ho sabeu de sempre, per experiència, si no empenyem naltros el carro, no tiren. Som nosaltres qui hem d'empènyer. Voldria recordar, per diverses raons ja que som aquí i parlem de socialisme, una dona molt important, una intel·lectual socialista que va lluitar l'antifranquisme, que no sabem el que diria avui en dia. L'any vinent es farà el centenari del seu naixement, va néixer el 1918, que és Maria Aurèlia Capmany, molt lligada a la nostra ciutat. No sabem el que ens diria. Va tenir molta presència política, va acceptar els càrrecs perquè estava enamorada políticament d'en Pasqual Maragall, com deia ella, per tant més o menys també podríem situar-la on estava, i un record doncs, per a Maria Aurèlia Capmany, que ella explicava
com va viure el 14 d'abril quan tenia 11 anys, ja la tenim, la república, amb llàgrimes de la gent, dels amics, del pare i la mare que entraven a la rebotiga, a la botiga, a la cistelleria, a prop de la boqueria. És a dir, per dones com ella, per dones que van lluitar en tot l'antifranquisme, aquestes dones els hi devem, però els hi devem també a les nostres filles i a les nostres netes. Durant l'antifranquisme moltes dones van estar lluitant, i moltes d'aquí ho sabeu, i moltes d'aquí hi vau participar, en moviments veïnals, en sindicats, en els centres de planificació com el de Tarragona, tot el bloc feminista, en els partits polítics. Però va arribar el 78, va arribar aquella transició sense ruptura, aquella transició que encara estem pagant avui en dia, i totes les reivindicacions feministes, de tots els moviments feministes, van caure de l'agenda de prioritats, van passar a un segon terme. I encara avui en dia tenim moltes causes pendents, moltes lluites pendents. Les dones que durant el segle XX van fer una revolució pacífica, clara, que vam saltar moltes il·legalitats, vam saltar moltes lleis perquè eren lleis injustes i encara en tenim moltes, doncs ara també podem tenir a les nostres mans d'obrir aquest nou camí, un nou camí en què hi ha moltes coses pendents i nosaltres, si som a primera línia, les podrem resoldre. Sigui sobretot la tolerància zero amb la violència, els feminicidis, les desigualtats laborals, socials, culturals, la nostra presència en càrrecs de decisió, en càrrecs de representació i sobretot, encara molt pendent, el dret als nostres propis cossos i la nostra sexualitat. I acabo aquí. Una lluita conjunta, però xiques, xiquetes, està a les nostres mans. No ens volem, com dic sempre, ni súbdites ni submises, com el país, com Catalunya, lliures. Gràcies. Moltes gràcies, Montse. Una expressió excel·lent del que ha de ser la nova república. Anem avançant. Tarragoní, membre de PDeCAT, ha estat senador, conseller de l'Ajuntament de Tarragona, tinent d'alcalde, ha estat i és diputat del Parlament de Catalunya per Junts del Sí. Jordi Cendra, ben conegut de tots vosaltres, ben conegut a Tarragona, ens parlarà segurament de territori, del nostre territori, de les nostres infraestructures, de com hem d'acabar maclant tot aquest territori que és el Camp de Tarragona i que necessita solucionar des del tren, solucionar alguna autovia que encara queda, i de cara a poder gaudir d'un espai amable, connectat al món i amb una mobilitat també sostenible. Jordi. Ja ho has dit tot. Sí? No. Sí, ara sí. Ja ho has dit tot, Jordi. Molt bona tarda a tothom. En primer lloc, he d'agrair de tot cor a més Moviment d'Esquerres que m'hagi convidat en aquesta taula rodona, però també vull fer un agraïment perquè els veig aquí davant asseguts i jo crec que és de justícia fer-ho cada vegada que és possible, no? En veure a la Rosa Maria Codines i en el Carles Xavier Gómez, jo no puc més que demanar, com sempre, i fer-los el reconeixement a l'Assemblea i a Òmnium, perquè segurament jo des de la vessant política què haguéssim fet sense l'Assemblea i sense Òmnium. Gràcies de tot cor. Tots junts, efectivament. Bé, jo no sóc socialista. Coneixeu, i és una evidència, que jo no sóc socialista. Però no tingueu cap dubte que si fos socialista, jo no podria estar en un partit que admet que acabarà donant suport a l'aplicació de l'article 155 de la Constitució de Catalunya, o jo no podria estar en un partit amb un alcalde de Tarragona que gira l'esquena el desig i la manifestació clara de la seva ciutadania que vol exercir el dret més fonamental que té la democràcia, que és el dret de vot. Jo no podria ser del Partit Socialista de Catalunya, jo estaria amb vosaltres, estaria amb més. Em van demanar, no cal que plegui, no cal que plegui. Em van demanar que parlés d'infraestructures. Vaig pensar,
Fàcil, fàcil, fàcil. Ja el 2015, la campanya del 27 de setembre, doncs jo em vaig fer la meva guia de què havia de parlar i em vaig apuntar unes quantes coses, no? Dèiem sempre que estàvem cansats del tracte injust en infraestructures, més de 10.000 milions d'euros en promeses incomplertes, no? L'any 2015, l'any de menor nivell inversor de la història, 9,5% dels pressupostos generals de l'Estat, 59% executat, amb un PIB, amb un producte interior brut del 18,9%. Exemples, és que els coneixeu tots. Rodalies, 400.000 usuaris diaris, retards, avaries, incidències, un autèntic calvari, i l'Estat no hi és. Corredor del Mediterrani, vital per la zona productiva de l'Estat, des del Algeciras fins a la frontera, el 50% de la població, el 45% del producte interior brut, el 47% del teixit productiu, el 46% de l'ocupació. 30 anys que és necessari, especialment també pels ports de Barcelona i de Tarragona. Recordeu, en el cas del port de Tarragona, que l'empresa Daimler, la que fabrica els Mercedes, va descartar, hi havia tres candidats i un d'ells era el port de Tarragona. Doncs el va descartar perquè no tenia ample europeu. 200.000 vehicles any. Sabeu què vol dir això per l'economia del nostre territori. Bueno, doncs han començat, i no sols han començat tard, sinó que han començat per baix. Bueno, lògic era començar per la banda que està més propera a l'ample europeu. Doncs no han començat per baix. Aquesta és la manera de fer de l'Estat. Ei, i segons com, el corredor acabarà passant per Madrid, no en tingueu cap dubte. La 27, vital, la comunicació de l'interior de Catalunya amb la costa, pels turistes que pugen i baixen cada estiu, no sols de l'interior de Catalunya, de l'Aragó, de Navarra, del País Basc, per les mercaderies que també volen sortir pel port de Tarragona. Ja sabeu com està, això sí, podem anar a Santa Úrsula ràpid, anar i tornar el dia de la Diada Castellera de Valls i podem anar molt ràpid, perquè de moment fins a Valls sí que arriba, no? Però poca cosa més. La N340, L'A7, l'A7 Sud, arribes fins a l'Hospitalet. Jo vaig tenir ocasió, a mi m'agraden molt les motos, el meu fill també, ens vam anar amb un fill, jo amb la meva moto i amb el meu germà, i vam dir, anem a Jerez, anem a veure el Gran Premi de Jerez. Autovia fins a l'Hospitalet, i aleshores de pagament, si no vols anar per la 340, de pagament fins a l'Aeropuerto del Abuelo. A partir de l'Aeropuerto del Abuelo fins a Jerez, autovies gratuïtes. Autovies gratuïtes. Doncs això és la 7 Sud. I la 7 Nord no cal que us ho expliqui. El Nord, la comarca, la nostra comarca i la comarca del Baix Penedès és un viacrucis. La 340 és un viacrucis. Accidents, caos, col·lapse. L'aeroport del Prat. 12 vegades més rentable que Barajas. I rep 3 vegades menys d'inversió. Això sí, quan hi ha caos en els controls de seguretat, només són al Prat. No sé on estava la policia, la Guàrdia Civil, devien estar buscant paperetes, urnes, impremtes. I aquesta és la situació, podria parlar de moltes infraestructures, no? Però això sí, el Castor l'han pagat religiosament, 1.350 milions d'euros, que els han pagat tots els ciutadans de l'Estat. A mi m'agradaria fer negocis així. Si el negoci va bé, benefici, si el negoci no va bé, indemnització. Fantàstic. És fantàstic. Aquest és l'Estat espanyol. Rescat de les autopistes de Madrid que no funcionen. Autovies sense cotxes. Exemple, l'autovia de La Plata, Gijón a Sevilla, especialment en el seu tram Benavente a Zamora. Té l'IMSD és la intensitat mitjana diària de vehicles, té la més alta del món, però de conills, perquè de vehicles no en passen poquíssims. O la de La Manxa, o aves sense passatgers i estacions on pugen 2-3 persones cada setmana, i aeroports sense passatgers, com us explicava, l'Aeropuerto del Abuelo. Barra lliure total. Per tot això, i em sembla que això és un motiu molt raonat per votar que sí, però jo vull revelar el clau amb el que deia la Montse, no? Jo crec que també és un tema de dignitat, i efectivament el dia que vam aprovar el tema dels judicis franquistes, jo crec que va ser un dels dies més emocionants que he viscut com a diputat al Parlament. Per dignitat, per tots aquells que ho volien veure i que no ho veuran, no? Tots tenim un exemple. L'altre dia, ja fa unes setmanes, el president Puigdemont va dir una cosa que em va agradar.
Bueno, de fet, tot el que diu el president Puigdemont m'agrada, no? No és perquè sigui del meu partit, que també, però crec que en general jo crec que tenim un actiu de país i hem descobert un gran líder. No? Deia, la nostra lluita no va començar la setmana passada, no va començar fa 10 dies, ni fa 10 anys, ni fa 100, sinó que va començar l'endemà del 1714, quan aquella gent, després de la derrota, que sabien que la història els tractaria com a perdedors, es van aixecar i se'n van anar a treballar pensant que algun dia en el futur hi hauria una generació que faria possible el que ells no havien pogut fer possible. I el president deia, aquesta generació és la nostra. Doncs efectivament, aquesta generació és la que ho farà possible. I ho hem de fer per dignitat, la dignitat de tots aquells que no podran veure, que no veuran, però també per nosaltres i sobretot pels nostres fills i pels nostres nets. I quan dic dels nostres fills i els nostres nets, no dic els fills i els nets dels que voten sí a la independència, no, els fills i els nets dels 7 milions i mig de catalans. Perquè amb orgull, quan ens preguntin algun dia, i vosaltres on éreu el dia 1 d'octubre? Què vau fer vosaltres? Que els hi puguem dir que hi érem i que ho vam tirar endavant. Nosaltres, els diputats de Junts pel Sí, hem fet la nostra feina. Ara ja no estan les nostres mans, estan les vostres, estan les mans del poble. I per això som imparables, perquè tanta democràcia no la pot aturar ningú. I jo acabo amb una frase que m'agrada molt fer-la servir perquè l'enyorem molt i li hagués agradat tant també ser-hi i tirar-ho endavant. No estem aquí buscant un somni. Nosaltres som el somni, Muriel Casals. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies per estar aquí, gràcies per acompanyar-nos i gràcies per les paraules que ens has dedicat. Evidentment, nosaltres tampoc podem estar en un partit que ha fet el que ha fet i està fent el que fa. Mireu, Ernest Maragall, amb alguns membres d'aquell anomenat sector catalanista del PSC, va participar el 2012 a la manifestació Catalunya, nou estat d'Europa, desmarcant-se de la posició oficial de partit. Últimament es parla molt de desobeir. Jo crec que el primer que va desobeir, en tot cas a la línia del seu partit, va ser l'Ernest. I per tant, de lliçons de desobediència, en aquest sentit, l'Ernest ens en pot donar moltes. La desafecció de l'Ernest davant del PSC va creixent, de manera que l'11 d'octubre del 2012 abandona la militància al PSC i crea una nova formació que és Nova Esquerra Catalana. Més tard, aquesta formació ha esdevingut justament amb el Moviment de Catalunya i altres companys amb el que avui en dia és Moviment d'Esquerres. Moviment d'Esquerres. Ernest Maragall va concórrer a les eleccions del Parlament Europeu el 2014 com a número 2 de la candidatura d'Esquerra Republicana, encapçalada amb Josep Maria Terricabres. Es van aliar amb la coalició d'Esquerra pel Dret a Decidir, formada per RC, per Nova Esquerra Catalana i Catalunya Sí. Van aconseguir 2 diputats, de manera que l'Ernest Maragall va sortir elegit. L'endemà de les eleccions, l'Ernest Maragall va assegurar que el seu escó el traspassaria el Jordi Soler, que era el tercer de la llista, el número 3, i així ho ha fet, la meitat del mandat. Molt bé, el 2012 l'Ernest va dir i declarava que Catalunya ha d'aprendre a ser un estat. A més de baixar al carrer, també vol dir que un s'ha de tancar a escriure, ha de tancar a estudiar, a fer propostes i a debatre. I en tot cas hem de demostrar que som capaços de tirar endavant per nosaltres mateixos. Estem preparats? Ernest? Bona pregunta, bona tarda a tothom, moltes gràcies per acompanyar-nos avui aquí. Deixem a saludar amb en Lluís Miquel, que és aquí acompanyant-nos i abraçant-nos, no?, d'alguna manera, amb en Pep Bargalló,
company de moltes coses, eh? I en aquells moments company de futur, com a mínim, com tots vosaltres, com tots vostès, no? Mireu, aquests actes l'altre dia era Balaguer i vaig dir el mateix, són un regal, perquè a més hi afegim aquest plaer de la il·legalitat, diguem-ne, no? És fantàstic, no? Clar, els de la nostra edat, els de la meva edat, això és com tornar als anys 70, no? Bueno, per desgràcia, però també amb un sentit positiu, perquè aleshores totes les il·lusions eren permeses i tots els projectes i les... No funciona això? Ah, això sí, sí. Sí. Tots els projectes estaven sobre la taula, després les coses han anat com han anat i seria molt llarg repassar el que vam aconseguir i el que no, no? Però en qualsevol cas és moment també hi ha el que deia Alfons Palacios, torna a ser moment de recordar qui som i d'on venim, no? Sembla necessari o convenient, no? Doncs molt bé, som els que estem aquí, som tots catalans, eh? I tots ho sabem, i tots sabem que això és cert enllà i en alguna mesura gràcies al fet de que venim de molts llocs i de moltes, d'una diversitat d'orígens i de tota mena, que l'únic que ha fet és enriquir-nos amb tota seguretat, i que també és el que en part explica que en aquests moments com a col·lectiu, com a societat activa, estiguem fent el que estem fent. Mira, on ens toquen aquí, jo crec que tenim el risc de caure en el fragor de la batalla, diguéssim, eh? No ens hi deixem endur, eh? Els que teniu responsabilitats, les institucions del govern o el Parlament, teniu l'obligació i el rol de practicar-la, la batalla, en primera fila, en la trinxera més visible i més dura, no? També. Però nosaltres hem de guanyar una altra batalla, que és la batalla de la unitat civil d'aquest país. Nosaltres, la nostra funció és començar a construir el país i continuar construint Europa, o reformar la construcció d'Europa, no? com ens deia en Jordi, em preguntava en Jordi fa un moment. Hem parlat molt dels socialistes, i dels uns i dels altres, eh? I els que ens sentim socialistes sabem que, a veure com dir, que tampoc no podem caure en la trampa de pensar que hi ha dos menes de socialistes. No, el que hi ha són organitzacions, hi ha l'Estat, hi ha uns grans partits, es diguin com es diguin, hi ha unes cúpules que estan intentant apropiar-se d'ideologies, estan intentant apropiar-se de sobiranies. Ahir o aquest dematí ho ha dit el portaveu socialista del Congrés de Diputats, eh? La sobirania no se puede trocear. No, el que són incapaços és de compartir-la, eh? Tant de bo haguessin sigut, no? fa anys ja, no? Però a més de la sobirania han intentat apropiar-se de tot, no? Del país en el sentit més... Aquí estem visquent, si m'ho deixeu dir, la resposta d'una societat que no s'ha deixat assimilar, eh? Que no s'ha deixat enorrear, que no s'ha deixat absorbir, eh? Que és el que explícitament o implícitament l'Estat espanyol per molt diverses vies ha anat intentant també en els últims anys. Mireu, els que estem en aquesta sala ens toca representar els que votarem que sí, que suposo, vull creure que som la immensa majoria dels que estem aquí avui, però també d'alguna manera els que pensen votar que no, o els que pensen que és millor no votar. Perquè, mireu, amb nosaltres ja sap l'Estat que no ens canviarà i que no ens condicionarà i ni ens modificarà. Però el que està intentant l'Estat és capturar, robar el dret de vot dels que pensen votar que no, o dels que podrien votar que no. Bàsicament el que està fent és això. Està intentant deslegitimar i matar la base del projecte a través d'aquesta actitud. I per tant, nosaltres tenim aquesta doble funció, la de guanyar, com a ciutadans que tenim clar quina és l'opció que el país necessita en aquests moments. Ara podríem entrar a discutir si a més de socialistes som independentistes. El Pep m'ho ha sentit més d'una vegada. Jo no sóc independentista, sóc clarament partidari de la independència, que no és exactament el mateix.
amb tota naturalitat i convicció i sense fer escarafalls, no? Efectivament, i sense fer grans exhibicions tampoc, eh? I em sembla que bona part del moviment de la realitat que es viu en aquest país té a veure amb això, amb una actitud social que no és tan ideològica com politico-cultural, com ciutadà, en el millor sentit de la paraula, de societat que sabem, sabem el que ha succeït, sabem el que... Ara podríem també repassar o refer el relat dels últims anys, dels últims 10 anys. Abans en Jordi feia referència al 2012 i la meva presumpta desobediència, però hauríem de remuntar-nos bastant abans, Hauríem de remuntar-nos en aquest inici fàctic d'un determinat procés que ens ha dut fins aquí, per exemple, el 30 de setembre del 2005, quan el Parlament de Catalunya va aprovar el text de l'Estatut, com a proposta d'entesa, ingènua segurament, ben intencionada, inequívocament federal com a proposta. Bé, jo recordo perfectament, i potser el Walter que estan aquí també ho recordi, el clima que hi havia a la sala de l'executiva del Partit Socialista de Catalunya l'endemà, que ja era quasi, en contra de ser d'eufòria, que era el moment de tremp col·lectiu, d'impuls, de tirar endavant el país i de pensar que hi havíem obert una via d'unitat, d'empenta, i havia, allò semblava un funeral, un funeral acompanyat d'uns debats que us estalvio, diguéssim, però que de fet es van anar reproduint, agreujant i convertint en ruptura progressiva i en distància creixent. Però això, tot això no em fa oblidar, no puc deixar de saber que aquest país l'haurem de construir també amb els socialistes, amb els ciutadans socialistes, igual que amb els ciutadans, deixem-ho dir, convergents, perquè és el que em surt, amb els ciutadans del Partit Demòcrata de Catalunya, amb els ciutadans que voten o que volen votar el Partit Demòcrata de Catalunya, amb tants milers de ciutadans que avui estan recolzant Esquerra Republicana com a opció central des de molts punts de vista, amb els ciutadans que estem a Més o que estan a la CUP. Aquest acte és també l'evidència de que aquest projecte de país que tenim en marxa és unitat i és diversitat, i que les dues coses són imprescindibles. En aquests moments, donarem molt especial, ha de dominar la unitat, perquè estem en el moment del pols definitiu, o bueno, definitiu no és, mai és definitiu, res, però en tot cas decisiu. Però tots sabem també que si alguna esperança podem tenir i alguna confiança en nosaltres mateixos prové de saber-nos diferents, de saber-nos rics, de saber-nos complexes, de saber que hi ha moltes coses per discutir, de saber que amb algunes coses no em posaré d'acord amb en Jordi i amb moltes altres sí, de saber que quan quedaríem d'estar discutint, és a dir, el que no ens han deixat en aquest temps i en aquesta història, no ens han deixat discutir, no ens han deixat dibuixar el país, no hem pogut fer el dibuix de país que necessitem, Quina educació estaríem fent si comencem no des de zero, perquè en tenim molta riquesa, però si comencem en plena llibertat, quina educació podríem aspirar, ambicionar, a construir, no, Pep? I tants altres que esteu aquí, Jordi i Carme, i etc. I quina salut, i quina justícia. I això no ens ho han deixat fer, diguéssim. I per tant haurem de fer-ho l'endemà, però ho hem de fer. Igual que hem de discutir què li volem oferir, no demanar a Europa, sinó què li volem proposar a Europa, perquè Europa ens necessita. Europa és, en fi, és també la nostra pàtria i cada cop més ha de ser un espai de sobirania compartida. No hi ha sobiranies absolutes, suposo que tots ho sabem. En aquest món no és possible pensar que tinguem resposta i solució per tot nosaltres sols, com aquell grup antic que així ens es deia. I escolteu, deixem acabar amb una altra reflexió amb el mateix sentit. Jo no sé què passarà d'aquí a l'1 d'octubre, algú potser ho sap millor que altres, no? Els que esteu en condicions de... Per tant, Saval, no necessitem saber, tinguem un xic més de confiança en nosaltres mateixos. Ja sé que no sabem exactament
quan i com arribaran les papeletes. Ja sé que no sabem exactament si les urnes seran totes en els seus llocs adequats, i quins col·legis electorals i quines adreces seran. Ja sé que no sabem qui estarà a les meses. Tant se val, si és el de menys. El que compta és que nosaltres sí que sabem el que volem fer i sabem el que passarà a l'1 d'octubre. I a l'1 d'octubre votarem. I com que votarem, guanyarem, sigui quin sigui el resultat. Però deixem afegir encara una altra. Mireu, si l'Estat se'n surt, aquí estem, és massa fàcil, no?, anar a la comparació entre la raó de la força i la força de la raó. Però la raó de la força sí que la té l'Estat. És possible que se'n surti enganxant, requisant, impedint, prohibint, tot el que està intentant. Però com més faci això, com més èxit tingui en la seva persecució, en la seva evidència antidemocràtica, més força ens farà davant del món i davant de nosaltres mateixos. I si el dia 1 d'octubre l'èxit de l'Estat fos que no es pogués votar amb les condicions que tots nosaltres sabem i volem que podem tenir, l'espectacle democràtic que serà aquest país, al carrer, a les viles, a les places, als pobles, a les ciutats de Catalunya, serà encara més potent. De manera que estiguem absolutament segurs, absolutament tranquils respecte del que nosaltres farem a l'1 d'octubre. Guanyarem, per una via o per l'altra. Perquè tenim no només la convicció i la determinació, sabem que tenim també l'eina principal, que és el respecte per nosaltres mateixos i pels altres. I al revés no és així. Però amb aquestes eines, amb aquestes armes pacífiques, la voluntat, la determinació, el respecte, la llibertat serà encara molt més gloriosa. Visca Catalunya! Moltes gràcies, Ernest. Has estat sintètic, Vull dir, pensava que t'allargaries més i crec que... No, ja us... No, és possible, però... Sí, no, és perquè a més, doncs hem d'aprofitar perquè no tan sols hi ha d'haver la veu que està a la taula, sinó també la veu que està a la platea. I per tant hem de donar també veu a la platea. Molt contents, consellera, honorable consellera, de que estigueu aquí avui amb nosaltres. Gràcies, moltes gràcies per haver vingut i per estar acompanyant en aquest acte que li don molta rellevància amb la vostra presència. Meritxell Serret i Aleu és llicenciada en Ciències Polítiques i d'Administració per la Universitat Autònoma de Barcelona i té postgrau de direcció general per la Universitat Oberta. Ha estat directiva d'Indústries Agropecuàries, també ha realitzat tasques dintre d'Unió de Pagesos i com a coordinadora tècnica de la Fundació Món Rural. Va ser regidora de l'Ajuntament de Vallfogona de Balaguer, que és el seu poble, que és on va néixer, com independent per Esquerra Republicana de Catalunya. Ha estat membre del Secretariat Nacional i coordinadora de la incidència política de l'Assemblea Nacional Catalana i des de 2009 és el president de l'Associació Cultural del Xop de Vallfogona, etc. És la nostra consellera actual d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya. Gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a vosaltres per haver-m'hi convidat. Salutacions, és a dir, molt bon vespre a tots els socialistes, republicans i demòcrates que som avui aquí reunits. La veritat és que fa goig veure la sala. Només falta algú de la CUP que també estaria molt bueno, bé. Ja els convidarem. No, també hi són. També hi són, doncs si volen pujar després a la sala o quan fem l'intercanvi d'opinions els afegim, però jo crec que també dintre del de demòcrates hi són tots. Per tant, i com dèiem, ara més que mai hem de posar en valor el que ens uneix i hem de posar en valor la cultura i els valors democràtics que fa anys que aquí a Catalunya hem posat a la base de la nostra educació, a la base de la nostra convivència i amb els quals tenim clar que és amb els que volem construir el futur.
M'havíeu demanat, no?, que expliqués també de cara a raons aquesta campanya del sí. Per tant, si us sembla, faré primer una part, no?, d'aquesta campanya del sí, aquesta campanya de per què volem la República Catalana i com ho estem visualitzant també per la part sectorial que ens toca d'agricultura, però després també no, hem de fer sí o sí un esment de què més ens estem jugant aquest 1 d'octubre. És evident que en la campanya del sí tots ho tenim, crec, molt clar el que ens pot aportar de nou construir aquesta República Catalana, que l'estem construint a més des de baix. Insistir llavors en aquests valors democràtics que tenim clar que volem, construir des de baix la república, però a més, i aquí llavors responc una mica no, la pregunta que li feu a l'Ernest de si estem preparats o no, jo estic fermament convençuda de que sí, la societat catalana està més que preparada per tirar endavant la república, ho estem en tots els àmbits i en tots els camps, i durant aquesta legislatura a més ho estem demostrant de manera intensa al Parlament, al Govern, després evidentment al Tribunal Constitucional quan pot ens ho tombe, tant tota la llei de pobresa energètica o la llei d'igualtat efectiva o tot el que pot ho tombe, però estem preparats, sabem què volem i sabem com fer-ho, i això és bàsic. Sabem que volem ser un estat on hi hagi polítiques socials i ho estem fent, estem fent la renda garantida. Sabem que volem un estat que a nivell econòmic sigui sostenible i que es guanyi aquest respecte i confiança en el món i en els mercats internacionals, i ho estem fent. Hem reduït el pagament a proveïdors a menys de 30 dies, la qual cosa els farmacèutics celebren molt. Hem aconseguit també reduir un 80%, 85% el dèficit públic, i sobretot aquí els ajuntaments, a reduir molt el deute que tenien els ajuntaments, que reverteix directament en el benestar de tots els ciutadans. Per tant, tenim molt clar què volem i sabem com fer-ho i ho fem. Què passa? Que ens falten eines, ens falten competències, ens falten recursos públics que generem nosaltres mateixos però que no ens retornen com ens haurien de retornar, i tot això perquè hi ha un estat que no ens estima. Ho podríem dir de moltes maneres, però bàsicament és això. No ens estima perquè no ens respecta, perquè no ens ajuda a tirar endavant aquest país que sabem què volem i com ho volem. I en lloc d'ajudar-nos-hi, ens posa sempre traves. Per tant, tenim molt clar què volem i sabem com fer-ho. Hi ha polítiques agràries i d'alimentació també. També tenim molt clar que volem una política alimentària de país, una política alimentària que estigui basada en la producció local, amb el que produïm arreu del territori català. Tenim una riquesa enorme a Catalunya, tenim una gran sort, tenim un país molt rebregat, això vol dir que tenim des de la plana fins a la muntanya, fins a la costa, fins a les fondalades, tenim una diversitat d'ecosistemes que fa que podem produir de tot, i molt bo. I en un món cada cop més globalitzat, poder-se diferenciar d'aquesta manera, individualitzar i singularitzar el que produïm, és una oportunitat enorme, competitiva, i que ens pot generar moltes rendes i molta riquesa. I el que necessitem per poder afavorir aquesta política alimentària basada en aquesta producció local i en aquesta gestió sostenible del nostre medi, aquest 90% del territori que tenim de país que és rural, el que necessitem és poder adaptar al màxim les polítiques amb aquestes diferències de cada zona. Necessitem màxima capacitat de fer polítiques adaptades, i necessitem evidentment recursos per poder acompanyar tota aquesta innovació, tot aquest acompanyament als projectes empresarials i als models de negoci que necessitem, perquè necessitem sobretot que hi hagi joves que vulguin viure als entorns rurals, que vulguin i que vegin que poden desenvolupar projecte professional i de vida a les nostres comarques. I això ho sabem, sabem el que volem, sabem com fer-ho. La qüestió és com aconseguim aquestes eines. I l'Estat en això el mateix. No ens ajuda, no ens ha ajudat i no ens vol ajudar. I de fet, no només no ens permet adaptar els ajuts de la política agrària a les necessitats de les nostres explotacions, sinó que a més cada vegada fa més aquestes polítiques de recentralització que van en la banda de treure'ns capacitat de decidir sobre les polítiques i en la banda de treure'ns recursos. No? Amb el programa de desenvolupament rural, els que sigueu més avesats amb el sector agrari, són uns ajuts que es programen per 7 anys, del 2014 al 2020, és la principal política agrària europea, i l'aportació de l'Estat s'ha reduït en més de 170 milions d'euros. Això què vol dir? Que els nostres pagesos reben
menys 170 milions d'euros. I evidentment la Generalitat, no? Intentem compensar, però amb l'espoli fiscal que estem patint de manera general, resulta que en el fons anem perdent. Necessitem aquesta plena capacitat com a Estat per decidir les polítiques i per gestionar els nostres recursos. Per tant, ho tenim molt clar. Volem sobirania alimentària de país i això vol dir competències per decidir les polítiques agràries de producció, les polítiques alimentàries per assegurar una correcta accessibilitat als aliments a tota la ciutadania i unes polítiques alimentàries de dieta saludable, etc, etc. Però, insisteixo, necessitem totes les eines, totes les eines. Davant les pors que van llançant també amb tot el, no, amb tot el procés des d'un principi de si serem o no serem Europa, hem de tenir clar algunes idees. Primer, no, i aquest dia el Juncker també ho va deixar caure, algú diu que per error no tenim prou de veterania com per no cometre aquests errors, per tant ho va deixar caure que respectarà, no, si surt el sí, i que per tant veurem, no, què passa, de dir, potser sí que sortiran de la Unió Europea, però segurament trobarem la manera de que es torni a articular. En concret, i analitzant també les certeses que sabem i d'altres que anem intuint. Primer, certeses. Catalunya som aportadors nets a la Unió Europea. Aportadors nets. Això vol dir que cada any, si no m'equivoco, i aquests dies han sortit les balances fiscals del propi senyor Montoro i reconeix que aportem uns 1.700 milions d'euros a la Unió Europea, les polítiques agràries anualment en suposen uns 300 milions d'euros. 1.700, no? En rebem 300. Per tant, hi destinem molt més del que rebem i per tant necessitem per les polítiques agràries. Primera. Segona, els mercats no es tanquen d'un dia per l'altre. Les nostres empreses compleixen amb tots els estàndards i tots els requisits que fa falta per vendre als altres mercats. I de la mateixa manera, el nostre, perquè també venem, però també som consumidors, som un gran consumidor. Per tant, els nostres consumidors, no, seguiran també demanant els mateixos requisits que fins ara a qui ens vulgui vindre a comprar. Per tant, això no canviarà d'un dia per l'altre, al contrari, hi haurà qui li interessarà que això no es mogui gens ni mica, i nosaltres els primers. I continuarem mantenint, i això és la gran feina que es va fer al Parlament amb la llei de transitorietat, continuarem advertint a tothom que nosaltres no canviarem la manera de produir, no canviarem els nostres requisits i per tant donem tota la confiança jurídica als mercats internacionals. I un altre element que hem de tenir molt, molt present, la PAC, la política agrària, són drets i deures. Són els ajuts, són un dret que tenen els pagesos que se'ls reconeix durant tot aquest període. Per tant, la Unió Europea no obviarà, no pot obviar d'un dia per l'altre els drets i deures que tenen contrets aquests pagesos amb ella. Perquè hi ha gent que cobra els ajuts agroambientals i té uns drets i uns deures durant tot aquest període, durant 5 anys. O amb plans de competitivitat o amb d'altres. Per tant, que ningú es pensi que això és, no, d'un moment per l'altre ho perdem tot, ni molt menys. Per què diem que això no és tan ràpid? Perquè hi ha també algunes certeses. Si recordeu, es va votar el Brexit i es va aprovar el Brexit. Us puc ben dir, perquè hem tingut ocasió de parlar amb gent d'Escòcia i també amb gent de la Unió Europea, Comissió Europea, amb ras i curt no saben massa com fer-ho. Per tant, els pagesos encara estan plenament dins de la PAC, els pagesos anglesos, i evidentment la Unió Europea sap que d'aquí al 2020, doncs, anem mantenint i després anem veient com anem fent. Perquè, doncs, és un dret i un deure que està programat d'aquí al 2020 i no és tan fàcil negar-lo ni de ben curt. Per tant, confiança. Tenim recursos de sobres com a país per tirar endavant les polítiques, per donar tot el suport al sector, i Europa,
Europa no es deixarà perdre Catalunya i Europa no renunciarà als ciutadans europeus que té ara, amb els que té drets i deures reconeguts, perquè són responsables, més que d'altres polítics que tenim ara mateix al capdavant del govern de Madrid. Parlat una mica, a part d'aquesta de la campanya del sí, permeteu-me també dir que evidentment l'1 d'octubre hem d'anar a votar tots perquè volem tenir totes aquestes oportunitats, volem aprofitar totes les oportunitats que tenim com a país, que sabem que tenim com a país, com a societat, per tirar endavant i per construir un futur millor per tota la nostra societat, però avui en dia i després de tots aquests esdeveniments dels últims dies que està demostrant i que està traient la careta, que s'està dient molt, el caràcter repressiu i el caràcter de regressió democràtica de l'estat espanyol, l'1 d'octubre ens estem jugant molt més. L'1 d'octubre ens estem jugant la cultura democràtica del país, els valors amb els quals hem de continuar convivint a la nostra societat. Confessió, jo vaig néixer el 1975. És un any, se suposa, d'aquells que assenyalava. Un any que se suposa que s'acabava el franquisme. L'any que se suposa que entràvem de ple a la democràcia. Jo vaig néixer el 1975, vaig estudiar a l'escola pública, a mi em van explicar que vivíem en un estat, que hi havia diferents nacionalitats, diferents llengües, diferents identitats, que totes es respectaven, que hi havia les autonomies, que podien desenvolupar-se, i tenir, si cal, aquesta capacitat d'adaptar a les necessitats de la seva societat. Tot això ens ho van educar. I a mesura que creixes i veus més com funciona tot plegat i contrastes, i te'n vas adonant que això aquí ens ho creiem, però a l'estat espanyol i a molts altres llocs potser no s'ho van creure. Potser no s'ho van creure mai. I per tant, com que, i ho dic així, no vam viure el que ara ens volen aplicar, aquella repressió, aquella regressió de drets, també, i com que hem estat educats en aquests valors i cultura democràtica, som molt conscients, i per això potser també ho fem de manera molt desinhibida, de reivindicar els nostres drets. I de manera desinhibida dic que no tenim per què demanar permís per sentir-nos catalans, o per parlar amb la nostra llengua, o per reivindicar els nostres drets fonamentals com el dret d'autodeterminació. Perquè tenim aquesta cultura democràtica i aquests valors. I això és gràcies també, i aquí ve la dignitat, als que van lluitar perquè els que vam néixer del 75 en endavant no haguéssim de patir la repressió. Una altra idea fonamental que hem de tenir tots molt clars: no estem fent cap delicte. Ens ho volen fer creure, que això és il·legal. No és il·legal. El que va aprovar el Parlament de Catalunya no és il·legal. El que és il·legal és que no deixessin cap altre marge per poder fer un debat constructiu com es volia. Perquè es volia fer una ponència, es volia fer una comissió, es volia fer un debat democràtic com cal. I no van deixar. Això hauria de ser delicte. El que van fer el Parlament no és cap delicte. El que van fer el govern signant la convocatòria no és cap delicte. I el que estem fent els ciutadans cada cop que ens reunim o que anem a penjar cartells no és cap delicte. I que el fet de que els ajuntaments i els alcaldes permetin que els ciutadans del seu poble exerceixin un dret fonamental com és votar, perquè se deixen uns locals, no és cap delicte. I això ho hem de defensar. No podem, evidentment, hem de respondre de la manera que estem fent, amb civisme, amb molta ironia, als seus atacs i als seus envits. Però hem de tenir molt clar que no hi ha cap delicte en defensar els drets fonamentals. És evident que això, estem vivint repressió i regressió democràtica d'una manera que jo, francament, no em pensava que arribessin a segons quins extrems, perquè també, potser el bagatge de politòloga
no? Fa pensar de dir, bueno, ara, si fossin intel·ligents, haurien de fer això, no? Per canalit, però la veritat és que estan fent tot el contrari. Per tant, el que sí que és evident és que aquesta actitud de l'Estat, aquestes accions de l'Estat, no poden deixar cap demòcrata indiferent. Cap persona que hagi estat educada amb aquests valors, que cregui en la democràcia i en els drets fonamentals de la ciutadania, pot sentir-se indiferent i mirar cap a una altra banda. I aquí correspon parlar potser de les estructures aquestes de partit i també intentar rebatre algunes de les idees falses que llancen i preguntar i demanar realment amb el PP hi ha poca cosa més se li pot preguntar o demanar perquè no hi confio, però amb l'electorat del PSOE potser sí que li hem de preguntar i demanar ben bé què, perquè ells ens acusen de no voler negociar, ens acusen de que no volem negociar i que per tant que hem d'estar disposats a renunciar. I la pregunta és renunciar a què i negociar a què? Hi ha hagut opcions i maneres de debatre democràticament que han renunciat i no han volgut dir, de fet les han bloquejat i les han anat a denunciar i han fet tota aquesta roda de tribunals constitucionals. Negociar què? És a dir, hem de negociar una pregunta, la tenim molt clara, hem de negociar una data, l'1 d'octubre és tan bo com qualsevol altre, hem de negociar que el color de la papeleta, què? I quan parlen de renunciar, què volen dir? Què pretenen? Que entrem a negociar per renunciar al nostre dret fonamental d'exercir el dret d'autodeterminació? En el fons és això el que diuen? Doncs no. No hi pensem renunciar. No entrarem en una taula a negociar per renunciar a un dret fonamental que tenim com a ciutadans. No ho podem fer. I com a demòcrates, això ho hem de tenir tots molt clar. I si són demòcrates de veritat, no ens poden demanar que renunciem a un dret fonamental, que és un dret fonamental, a més, que ens reconeix el món, perquè el món ens està mirant, el món ens mira. I d'acord, la diplomàcia és hipòcrita i ningú no dirà massa res fins que no sigui el moment, però ara, aquests dies, si esteu atents, ja comencen a parlar, des de diputats danesos, des del govern de Bulgària, comencen a parlar. Hongria o Bulgària? Hongria. Hongria, perdoneu, un lapsus. Comencen a parlar. Tenim també el gran Julian Assange, que més que no el vulguin menys tenir, però déu-n'hi-do. Per tant, comença a parlar la gent i comencen a fer evident que és un dret fonamental que tenim, el dret d'autodeterminació, que complim tot el que cal complir per poder exercir el dret d'autodeterminació. Per tant, no tinc per què renunciar-hi. Vaig néixer el 1975, m'he educat amb els valors de la democràcia, sóc conscient de quins drets tinc i no hi penso renunciar. És evident que viurem temps, no?, i uns dies que seran complicats, ho hem dit, com més repressió, més civisme, més democràcia i sobretot, per qui ens toca organitzar l'1 d'octubre, solucions. I a cada trava que ens fiquin trobarem solució. Ja ho diuen que quan es tanque, no?, una porta sobre una finestra, doncs aquí haurem d'estar-hi tots. Però aquí també és important el que deia abans, no?, la gent d'Òmnium i l'Assemblea, que això ho hem de fer tots, i ho deia també l'Ernest. Això és cosa de confiança. El Parlament, el Govern, hem donat confiança a la ciutadania de que això ho anem a fer, que ho estem fent, que això va de debò, i la ciutadania ha de donar també la confiança, defensant també aquests drets fonamentals, on calgui, com calgui, quan calgui. Civisme, això sí, eh? El com, no, en cap cas hem de respondre a les seves intimidacions i els seus intents d'arribar a l'agressió, mai de la vida. Però sí, amb tota la valentia i tota la serenor que com a poble català sabem tenir per aquesta cultura que ens hem estat falcant durant tants anys. L'1 d'octubre ens hi juguem molt. Ens hi juguem la república, sí, però molt més que la república. Ens hi juguem el que deia, un futur d'una societat amb una cultura basada en la convivència i en el respecte
a la diversitat i a la diferència i amb la llibertat i tots els valors democràtics que tenim la societat catalana. No participar a l'1 d'octubre és avalar aquesta cultura de la repressió, aquesta cultura que ens suposa portar, tornar una altra vegada cap al feixisme. Per tant, l'1 d'octubre participar-hi és no només defensar la democràcia, sinó contribuir a construir un futur sense feixisme, sense tot aquest rerefons que encara es manté a segons quines estructures i segons quins àmbits. I estic convençuda que la majoria de la ciutadania ho té molt clar. Joves i no tan joves, perquè la gent que vau, no, que sou d'abans del 1975 i que teniu memòria i que vau haver de viure o mal viure el que era viure sota una dictadura, no podeu voler de cap manera tornar amb aquell context. La majoria no, n'estic convençuda. I la gent jove que tenim molt clar que en el futur del segle XXI, en una societat globalitzada, on el que impera són aquests valors democràtics de cultura de cooperació, de convivència i de construir futur plegats, tampoc volen viure i construir un futur en una societat amb valors feixistes. Per tant, per acabar, perquè potser m'he allargat massa, tenim clar que és un dret inalienable, un dret fonamental, el dret d'autodeterminació, com el dret de reunió, com el dret d'expressió, com tots aquests drets que tenim conquerits i que no hi pensem renunciar, i que tenim també molt clar que construir la República Catalana no és anar contra ningú, no ha sigut mai anar contra ningú, estan llançant missatges, penso jo, funestos a la resta de societat espanyola dient-los que anem contra ells, és fals. Mai hem anat contra ningú. Al contrari, volem ser bons veïns, volem que a Espanya li vagi molt bé, però tenim clar que volem la República Catalana, volem una república de les persones i per a les persones. I aquí ens ho juguem tot l'1 d'octubre. I per això sí que és important que siguem tots els que som avui aquí conscients del que anem a defensar l'1 d'octubre, però sobretot que ho expliquem i que siguem capaços de convèncer a tothom que és demòcrata i a tothom que té clar que vol un país amb una cultura democràtica de veritat. I aquí ho deixo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, consellera. Bé, mireu, la consellera ens ha dit que el món ens està mirant, fem tots una mica avui una cara com a seriosa, potser perquè s'han tractat els temes de forma seriosa, ara ja us veig somriure, però estem davant, com diu l'Òmnium, com diu l'ANC, amb la revolució dels somriures, i per tant us vull veure tots somrient, perquè a més estem de festa major, cosa que fa que, bueno, que malgrat l'alcalde, bueno, gaudirem de la festa. Per tant, escolteu, encara potser podem tindre, si algú vol fer alguna qüestió, vol plantejar alguna qüestió als ponents a la taula, podem d'alguna manera donar la veu a la platea. El Javi no se'n pot estar i demana-li el micro. Hola, moltes gràcies. Primer dic als diputats que estem orgullosos, almenys jo estic orgullós del meu Parlament, i al govern, a la consellera, que també estic molt orgullós del meu govern i que em transmet un munt de confiança. Fet aquesta consideració... Fet aquesta consideració, faig una proposta molt curteta a la consellera i una pregunta a l'Ernest. La proposta molt curteta és... si pot ser, expliquem més la renda garantida de ciutadania. Posem-la en valor perquè el soroll mediàtic per temes tan bàsics com el de si tenim o no tenim una democràcia o fins a quin punt, ens sorgeixen propostes tan importants que ens fan tan diferents i que jo crec que tothom les ha de tenir molt clares. Fet aquesta proposta, la pregunta per l'Ernest. Quina valoració fas dels matisos importants introduïts per Juncker en la seva resposta a una pregunta molt concreta que preguntava pel referèndum de l'1 d'octubre i que va començar amb un I was expecting this, he estat pensant en això, i que va dir que malgrat respectar les Corts espanyoles i el Tribunal Constitucional respectarien la decisió que prenguessin els catalans.
Tot seguit, afegia que caldria un reingrés per considerar la Catalunya un estat de la Unió Europea. A propòsit d'això, també, com creus que anirà aquest reingrés o quina valoració en fas? I al mateix temps dels Estats Units, el mateix dia, i a més era el mateix dia que teníem el Tarracorena plaça, per tant va ser un dia orgàsmic. Als Estats Units plantejaven també un matís molt rellevant, que és que negociarem amb el partit o entitat que sorgís del resultat del referèndum. Quina valoració en fas d'això? Això és una bateria de preguntes, eh, Xavi? Jo puc dir que la proposta la regulló. I no, de fet, amb la consellera Bassa, que és la que ha estat durant tota aquesta legislatura batallant per aconseguir els acords per tirar endavant la renda garantida, tenim molt clar que és una de les joies de la corona d'aquesta legislatura i de cara a traslladar encara més clarament a la ciutadania que tenim molt clar quina mena de país volem i que sabem com fer-ho. I de fet, ara s'està ja tirant endavant i s'està començant a organitzar tot per engegar ja la maquinària ara a partir de l'octubre-novembre. Ja s'han fet els cursos de formació del personal i s'està ja mobilitzant absolutament tot per començar a aplicar ja enguany la renda garantida. Però sí que prenc nota de la proposta i si de cas ja li demanaré fins i tot que us fes arribar hasta alguna mica d'informació perquè ho pugueu fer corrent. Si em deixes començar una cosa que té a veure amb això que acaba d'explicar la consellera, que no cal afegir res al que ha explicat, però potser sí afegir una consideració que és també d'alguna mesura europea i per tant pròleg del que tu preguntaves. I és que, amb això que deia abans que no ens han deixat parlar del país, tampoc ens han deixat saber realment què ens està passant i com ens comparem i com ens contrastem i com podríem ser. Una de les conseqüències del dèficit fiscal que tenim, no la menor, és que si ens comparem amb les regions del mateix nivell de producte interior brut, de la mateixa riquesa general de tota Europa, nosaltres som els que tenim la pitjor situació de pobresa relativa, és a dir, la pitjor situació de desigualtat interna. I aquí hi ha, en fi, no dic que l'única causa sigui el dèficit fiscal, però és evident que hi ha una explicació, en fi, hi ha una causa-efecte explícites en aquest sentit. I a mi em sembla que en part la política de renda garantida intenta també afrontar això. Però és obvi que al darrere d'això hi ha un debat de model econòmic, de política fiscal, de moltes altres coses que efectivament podrem fer a partir del 2 d'octubre, per entendre's. Aleshores, en relació al Juncker i companyia, mireu, també deixem començar una mica més lluny. Nosaltres, amb aquest procés que hem tractat d'explicar, i jo massa breument, com deia en Jordi, jo crec que tots estarem d'acord si dic que en el 2010 aquí es va produir una reacció amb una dosi especialment d'indignació. Vam expressar una indignació i la vam expressar al carrer, tots junts. Que el 2012 havien convertit la indignació en afirmació. Aquí estem i sabem el que som i vam prendre consciència, i que el 2014, 16, 17 hem convertit l'afirmació en projecte i en quasi decisió. La decisió és l'1 d'octubre. Doncs al mateix temps la Unió Europea, el Juncker i els diputats i la societat oficial europea, les institucions, han fet un recorregut una mica paral·lel. Han passat d'una aparent indiferència o distància, o dir, esclar, de què ens parleu? Això no ens va, no ens toca, no. Jo tenim altres problemes que els tenim, perquè també són nostres. Han anat passant de la indiferència a la curiositat i a l'aproximació i a veure aquí què passa. Perquè clar, no som conscients de que, a veure com dir-ho, el comportament de mobilització col·lectiva social que hi ha hagut a Catalunya els últims 7 anys és absolutament excepcional en termes europeus. El que han fet Òmnium i l'Assemblea Nacional, al davant, la societat al davant i els partits, aquí no hi ha un moviment de líders que han arrossegat. Els líders han seguit, més aviat, afortunadament, no? I han estat a l'alçada. Però qui ha protagonitzat això és aquesta societat catalana, que a l'Assemblea i Òmnium, i l'àmbit d'alguna manera també, el món local, representen tan explícitament. Doncs aquest espectacle ha anat captivant l'interès, la curiositat europea.
I ara, després de la indiferència i després de la curiositat, i el treball de molta gent, del govern, de les relacions exteriors, de les institucions catalanes, Diplocat, relacions exteriors, etc., doncs s'ha anat creant una, en fi, un gruix de respecte. Indiferència, curiositat, respecte. Quan el Juncker parla ara, està expressant això. Ja no s'atreveix a dir simplement això és una qüestió interna que no ens afecta, que no ens interessa, ja us ho fareu, i això que és el que deien fa dos anys o tres anys. Ja han vingut masses missions diplomàtiques i masses diputats europeus o nacionals, estatals de tots els països europeus. Ja han vist de prop més o menys el que estava passant aquí. Ja han vist també els 11 de setembre de què anava el pany. De manera que, escolta, aquesta no és menor en absolut, aquesta expressió. Ara deixem afegir un punt de, també de... Això no vol dir que ja estigui guanyat, ni vol dir que sigui automàtic. Abans el conseller ho ha explicat molt bé, no? I no cal afegir ni res. Però em sembla que el que va apareixent és que la Unió Europea, com has demostrat ja moltes vegades, buscarà i trobarà la millor solució per resoldre una situació nova, diferent de qualsevol anterior, però que té un interès comú compartit general, que és mantenir a Catalunya dins com a membre i els ciutadans catalans com a membres de drets i deures de la Unió Europea, amb tota seguretat. Això trigarà una setmana, un mes o un any, tant se val. L'endemà ningú ens traurà res, la subvenció seguirà arribant. I si no arriba, vol dir, primer, hi ha una primera constatació, si no arribés voldria dir que ja ens han reconegut, que Déu-n'hi-do. I a partir d'aquí, doncs, llavors ja parlarem des d'un altre estatus, no? Des d'un altre... De manera que, doncs, jo crec que és millor que arribin i que tinguem capacitat i responsabilitat per anar conduint el procés en aquesta direcció de pragmatisme. I de... Mireu, de cara a l'1 d'octubre això tampoc és menor, perquè ahir parlava amb la Maria Badia. No necessitem més observadors. Ja tenen cua de gent que vol venir. Per fer d'observadors o simplement per estar, per veure, per assistir, per estar a prop, per contemplar. Per això us deia abans que l'1 d'octubre ja han guanyat, passi el que passi. Però en aquest terreny també. Però també aquí tenim una especial responsabilitat. Davant d'aquests observadors i davant d'aquesta curiositat europea, hem de guanyar per 5-0, i llavors el Juncker ja firmarà ràpidament. Molt bé. Jordi, sí. Si em permets, Ernest, una mica per complementar, jo a Junts pel Sí m'ha tocat ser el portaveu de la Comissió d'Acció Exterior, i per tant, quan algun periodista estranger o algun... President de la Comissió d'Exterior? No, president de la Comissió d'Exteriors és la Marta Pascal. Jo sóc el portaveu de Junts pel Sí. Per tant, he tingut ocasió de parlar... Vaig ser president de la Comissió d'Exteriors al Parlament. Doncs he tingut ocasió de parlar, és a dir, ha vingut molta gent, és veritat, fa 5-6 anys hi havia certa indiferència, però en els darrers temps, doncs, s'ha produït una avalanxa, no sols de mitjans de comunicació, importantíssim, jo m'he entrevistat amb els diaris més importants de Suècia, de Dinamarca, etc., no? Sinó a més amb parlamentaris. En relació amb això del respectarem que diu el Juncker, no? En tota aquesta gent amb la que jo he parlat, sí que els meravella aquest procés, que és únic, no? Perquè això no ha passat mai a Europa ni en el món, un procés d'independència cívic, pacífic, democràtic, al carrer, estem fent història, no? Però jo crec que, i és molt important fer-ho notar també, que els subleva el fet que no ens deixin votar. És a dir, al final hi ha, per molta gent d'Europa i del món, perquè també hem vingut de Sud-amèrica, l'altre dia van venir dos diputats del Brasil, dos d'Argentina, dos de Xile i dos d'Uruguai. Més enllà del debat independència sí, independència no, el subleva, i valgui l'expressió, el fet que no es deixin votar. I crec que això ha calat molt fons, també, i crec que és un argument molt de pes, no? Per tant, quan en Juncker diu respectarem, no ho diu pas com a independentista, sinó que ho diu com a demòcrata, entenc. Vull dir, respectar amb tot els tribunals espanyols i les cortes espanyoles. Però escolta, si els catalans decideixen ser lliures,
ho respectarem, no? Jo crec que ho diuen com a demòcrates, perquè això ha calat molt, aquesta manca de democràcia, aquesta falta de respecte d'un dels valors més importants. Deixa'm dir, tenim molts adversaris també. Tant. A Europa segueixen un club d'estats. Sí, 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 naturalment, i vellen pels seus interessos. I els partits, el Partit Popular, el Juncker va dir això, però el Tajani, que és el president del Parlament Europeu, fa 15 dies va dir moltes barbaritats, diguéssim. Clar, aquest és un president PP pur, diguem-ne, a més amb una història de corrupció, ell també personal al darrere de fa no tants anys, de manera que, però bé, que això també hi és. Sí, sí, els tenim. Siguem conscients que aquí tenim una realitat que és la que és. Però tu penses en països com els països bàltics. No serà flors i violes, diguéssim. Els països bàltics, o Suècia, o Dinamarca. Però estic molt d'acord amb el que dius. La Gran Bretanya, no? Estic molt d'acord amb el que dius que la raó democràtica acabarà pesant molt significativament. I si em permeteu afegir només, i de fet, ara també torno a prendre l'exemple del Julian Assange. No només és el fet de defensar els valors democràtics, el que tothom té clar que ens estem jugant l'1 d'octubre i per això estem despertant aquesta empatia a nivell internacional, sinó que com, no, i ho deia també en un dels seus tuits el Julian Assange, venia a dir que en aquesta mateixa mostra ara de repressió de l'Estat hi ha la causa de que hagi nascut el moviment independentista a Catalunya. Per tant, aquesta pròpia revelació de la cultura o de la manca de cultura democràtica que té i que està tenint l'Estat espanyol i, per desgràcia, no, aquests dos partits principals, sistèmics, que són PP i PSOE, són, en el fons, també el motiu, no, i l'origen i, per tant, la raó per la qual ha de guanyar el sí el proper 1 d'octubre. Molt bé. Molt bé. Algú vol dir alguna cosa? Hola, bona tarda. Jo us volia fer un parell de preguntes. La primera és, crec que hi ha una part molt important de mobilització que no sé si s'està tenint prou en compte, perquè penso que si al final el resultat no arriba al 50% i no hem sigut capaços de mobilitzar el no, tindrem un problema de legitimitat i segurament la interpretació que es farà del resultat serà que tota la part que no ha anat a votar votaria que no, que això és el que farà l'Estat espanyol segurament. La meva pregunta és, quin plantejament hi ha des del govern o des de les forces del carrer per mobilitzar el no? I després, si és veritat, que jo ho he sentit però no me l'he llegit, si la llei de transitorietat contempla una DUI si no hi hagués possibilitat de votar. Jo sí que vull dir una cosa. Sí. No, si vols, a veure, la primera part, no, la llei de transitorietat, no, la primera part. En relació a la participació, és a dir, si en aquesta llei del referèndum haguéssim posat que perquè fos efectiu hi hauria d'haver un tant per cent determinat de participació, estava claríssim que el que es feia era incentivar el boicot en el referèndum. Traient-ho, t'assegures, jo crec que la gent anirà a votar molt més del que va anar a votar el 9N i que per tant el tant per cent de participació serà alt, serà molt alt, no? Però al marge d'això és que quan l'estat espanyol va convocar el referèndum per ratificar la Constitució Europea i tal, hi va anar un 37% de la població i es dona per bo. I el senyor Macron va guanyar la segona volta de les legislatives franceses amb no més d'un 40% de participació. Per tant, legitimitat, jo crec que sí. És evident, si va votar un 15% de la població, fem el ridícul. És que llavors ja potser és que no val la pena, no? Estem fent tot això perquè tenim el convenciment de que la ciutadania anirà a votar massivament i que superarem el 50% amb escreix. Perquè jo crec que la gent, fins i tot molta gent del no,
vol anar a votar, per allò que dèiem dels principis democràtics. Hi ha gent que li afecta no tant la independència sí o no, sinó el fet de que, escolta, jo he lluitat molts anys perquè es pogués votar, ara que vol dir que em volen treure el dret a vot, no? Per tant, des del punt de vista de la legitimitat i de la representativitat, es va fer expressament de no posar-ho, de no posar un tant per cent fixa per esquivar el boicot que se'ns hagués fet, i que jo crec que aquest tant per cent serà molt important. Jo crec que els ciutadans sortiran a votar. Només una cosa molt curta. No sé si és d'aquesta tarda la notícia. Bueno, de fet, ahir va haver un acte d'Esquerres per la Independència i, en certa manera, tant el David Companyon, d'Iniciativa, com el Joan Giner, de Catalunya Sí que es Pot, dels Comuns, però com que és un matxembrat allò també de Catalunya Sí que es Pot i dels Comuns, van cridar la participació, però avui ja és oficial, ho ha anunciat l'Albano Dante Fachín, Podem Catalunya farà campanya de la participació i farà campanya del no, vull dir que també sumem això. Fins i tot hi haurà gent votants del Partit Socialista de Catalunya que no seguiran les directives del seu partit i aniran a votar, encara que vagin a votar que no. Sí. Vull dir, no ens encaparonem amb els missatges dels líders dels partits polítics, perquè al final la gent és molt sàvia, fa el que vol, i per tant, afortunadament, sembla que els Comuns i Podem s'hi apunten, encara que sigui per votar que no, però és que encara que Iniciativa el Cosco surti dient els nostres no anirem a votar, la seva gent anirà a votar, molta gent anirà a votar, i del Partit Socialista passarà igual. Per... Exacte, diuen que participaran i que volen que la gent participi activament, Podem. Només per, i com a últimes reflexions, el tema de que no parlem ni parlarem mai de percentatges des de govern, en cap cas. I com bé deien, la llei de referèndum no contempla percentatges. Per què? Perquè la Comissió de Venècia, que tant, no?, molts interpel·len i diuen que l'hem de seguir, doncs la Comissió de Venècia diu que no s'han de posar percentatges de participació, perquè si no, és evident que quan es vol fer un referèndum d'autodeterminació és perquè hi ha uns que volen i uns altres no. I normalment els que no volen són els que acostumen a tenir el poder de l'Estat, perquè si no, no farien el referèndum d'autodeterminació els que no tenen el poder de l'Estat. I per tant, amb el poder de l'Estat és molt més fàcil condicionar la no participació i per tant fer el boicot i que no es puguin arribar a determinats percentatges de participació o de sí, m'explico? Per tant, volgudament i perquè així està recollit, reconegut i dictat de manera internacional per tots els consensos i reconegut també per la ONU i la Comissió de Venècia, no hi ha llindar mínim de participació. És evident que des del govern, i sempre ho hem dit, volem que participi tothom. El que volem és que tota la ciutadania exerceixi el seu dret de vot. Els que defensem el dret d'autodeterminació, evidentment, però els que no volen que Catalunya esdevingui un estat independent, també. Perquè també tenim molt clar que aquests valors de convivència, aquesta societat que volem tirar endavant amb aquests valors de convivència, és a través de la democràcia, per tant, a través del vot, com es reforça la convivència. Negant el vot no reforça la convivència. El que estan fent ara no és reforçar convivència i construir futur d'una societat ben unida i ben fonamentada, amb respecte. Per tant, els percentatges ni ens els plantegem. El que tenim clar és que volem que tothom exerceixi el seu dret, volem defensar el dret a vot i que tothom participi. I evidentment el clam ara davant d'aquesta repressió de l'Estat és que els demòcrates, tots els demòcrates, votin sí, votin no o simplement no tinguin opinió, vagin a votar i votin en blanc, votin sí o votin no, però vagin a votar. Perquè, insisteixo, ara és ja quasi defensar la democràcia l'1 d'octubre. Pel que fa a la llei de transitorietat, i ara ho comentàvem, la llei de transitorietat, el que estableix la llei de transitorietat és que si guanya el sí i després de que es proclami, hi haurà entrarà en vigor la llei de transitorietat. Per tant, la llei de transitorietat va absolutament condicionada a que es guanyi el sí en un referèndum i que
no? De manera reconeguda, es digui ha guanyat el sí, per tant, tirem endavant el procés d'independència, per tant, no? Entra en vigor aquesta llei de transitorietat, que és la que ens ha de donar la seguretat jurídica durant el moment de negociació i de transició. Aquesta és la voluntat de la llei de transitorietat. La llei de transitorietat per si no declara la independència, és després. Deixem afegir una raó en aquestes que s'acaben de donar en relació a la qüestió de la legitimitat i la participació. Mira, a veure, em sembla que tots estem d'acord, encara acaba des de fa unes setmanes, hem començat una carrera que 3 o 4 milions de persones fem de, com de 3.000 metres d'obstacles, diguéssim, no? Però l'estem fent aquesta, i anem saltant i arribarem a la línia d'arribada i estic convençut que hi arribem les degudes condicions. Ara, en qualsevol cas, a més de les comparacions històriques, la gent que va aprovar l'Estatut d'Autonomia últim, que el va aprovar també no només amb sense gaire entusiasme, sinó amb un percentatge perfectament descriptible, i la gent que hi va participar, sobretot. El que, és a dir, l'Estat, amb el que està fent, està canviant aquesta qüestió. Està afegint legitimitat a cada vot que s'expressi l'1 d'octubre. Una cosa és el debat de percentatges i de la comissió en condicions normals, amb un referèndum organitzat tranquil·lament, amb garanties, etc. Quin valor té una participació més alta, més baixa? Es pot discutir d'això, es pot comparar amb altres situacions, amb el Quebec, amb Escòcia, etc., amb el que vulgueu. Però amb una situació com la que estem, és a dir, escoltem, cada vot val per 10 o per 100, eh? És a dir, si anem a votar el 40%, és com si haguéssim anat a votar en condicions normals el 80%. No ens enganyem, és a dir, és el propi Estat qui està legitimant l'argument de que en fi, una participació, la que sigui, ens legitima per tirar endavant i per prendre decisions. L'estem guanyant també, que obligant, en fi, amb el seu escreix d'autoritarisme, de repressió, de capteniment antidemocràtic, estan afegint legitimitat també als resultats, siguin els que siguin. Molt bé. Per la segona part de la pregunta que feia, la llei de transitorietat preveu que en el cas de que no ens deixin votar es faci una DUI. Però és evident que la llei de transitorietat no parla d'això. Però és que, primera, si això passés, hem perdut del tot. No passarà, però és que vosaltres penseu que si vingués la Guàrdia Civil i ens prengués les urnes i no ens deixéssim votar, marxaríem cap a casa i diríem ja tornarem d'aquí 10 anys? No, no, tenim un Parlament que està democràticament elegit i constituït i que per tant sabria, entenc jo, sabria prendre les decisions que li corresponguessin en aquell moment com les ha pres fins ara. No? És un escenari que jo no contemplo perquè anirem a votar, però si passés, teniu un Parlament que farà el que toqui. Gràcies. Sí. Bé, molt bé. Comença a ser hora potser doncs, d'anar a sopar, no? Ja es comença a ser hora d'anar a sopar. I en tot cas, deixeu-me simplement afegir allò de que, escolteu, doncs, si dubten de, o no volen marxar d'Espanya, doncs potser tenen l'oportunitat d'expressar-ho. No, que no siguin rucs, que no siguin rucs, que vagin a dir que no, perquè si no, a lo millor resulta que que haurem marxat i ells no hauran expressat la seva opinió al seu vot. Mireu, li dono la paraula un moment al president perquè en tot cas faci una cloenda de l'acte i gràcies a tots per estar aquí. Bueno, aprofito també per contestar la pregunta, el guant que ens llença els partits en aquesta campanya. Jo crec que tots, no només el partit, sinó us demanaria a tots vosaltres, aquí n'hi ha dues campanyes, la campanya de la participació i la campanya del sí, i hem de fer les dues. Ja us deia al principi que nosaltres teníem claríssim que aquests eren els nostres dos eixos, que un dels papers que teníem els socialistes sobiranistes, no sé si petit o gran, era convèncer l'electorat socialista perquè vagi a votar, que sí o que no, perquè vagi a votar, és el que estem fent en aquesta campanya, a part de demanar el sí.
és, no sé si us heu donat, però tan valent és el vot de sí com de valent és el vot del no. El vot del no és molt valent, perquè també per qui vota no va contracorrent. A més, tant el vot del sí com el vot de no ens uneix una cosa molt important, que és el dret a decidir. Els que votem sí i els que votem no estem exercint el nostre dret a decidir, i que aquí no defallirem per fer tot aquest treball en els dies que queden. I bueno, també animar-vos molts a vosaltres que convenceu els vostres veïns de que votin el que siguin, si pot ser que voti que sí, però que votin. Vale? Moltes gràcies per haver-nos acompanyat en aquest acte de Moviment d'Esquerres, i diumenge 1 d'octubre omplim les urnes de vots. Omplim les urnes també de raons, d'arguments, de decisions col·lectives i individuals, i sobretot omplim les urnes de somnis. Visca Catalunya! Sí.